Molt bon dia. Gràcies per ser-hi. Voldríem fer, com a govern, una breu explicació i valoració de la reunió que hem mantingut fins ara fa un moment amb les entitats que treballen amb l'acollida de les persones refugiades a casa nostra, així com amb dues entitats que hi col·laboren activament des de la perspectiva de la cessió d'equipaments. Aquesta és una trobada que hem volgut fer des del govern amb la presència del president de la Generalitat, de la directora de l'Agència de Cooperació al Desenvolupament, el director general d'Immigració, el coordinador del Comitè d'Acollida de Persones Refugiades que hem constituït des del govern amb una visió transversal, i jo mateixa, per tal de poder fer una valoració dels diferents dispositius i de les tasques preparatòries d'acollida de les persones refugiades, però també per tal d'escoltar de primera mà quina és la situació tal com la veuen aquestes entitats i quins són també els plantejaments i les demandes que puguin posar sobre la taula. De manera breu hem repassat dins d'aquest comitè operatiu que, com vostès saben, va crear el govern, i aquí m'acompanya el propi coordinador i el director general d'Immigració, en el que s'han constituït 6 grups de treball per poder analitzar de manera més singular diferents qüestions. Crec que és gràfic explicar que el comitè inicialment va arrencar amb 3 grups de treball, però que finalment són 6 perquè s'ha anat detectant a partir de les diferents reunions mantingudes amb el conjunt d'administracions a Catalunya, amb el conjunt de departaments de la Generalitat de Catalunya i amb les entitats i altres institucions que formen part, fins a més de 70 d'aquest comitè operatiu, la necessitat de constituir 3 altres grups de treball. Vam iniciar amb un grup que anomenem d'Educació pel Desenvolupament, de Pedagogia i Sensibilització, un segon grup sobre l'inventari de recursos necessaris per poder acollir les persones refugiades en el moment que arribin a l'estat espanyol i en el nostre cas a Catalunya, un tercer grup sobre l'acollida, i a partir d'aquí es va considerar necessari constituir un grup específic sobre salut, atenció sanitària integral a aquestes persones, un cinquè grup sobre ocupació i ocupabilitat, perquè clarament hem d'abordar, després de l'acollida, la integració de totes aquestes persones, i el primer element clau de la integració és la feina, és l'ocupació, i finalment un 6è grup de treball que estem a punt de constituir sobre infància, també per la singularitat dels nens i nenes, dels infants que vinguin acompanyant a les seves famílies i que entenem que requereix d'una atenció d'uns professionals, en tot cas d'una visió també molt específica. Crec que coneixen quines són les entitats que avui ens han acompanyat, però en tot cas puc fer una breu referència. Estem parlant de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, de Creu Roja i de l'Associació Comissió Catòlica Espanyola de Migració, ACSEM. Aquestes són les 3 entitats que treballen de manera específica en l'acollida de persones refugiades, així com també ens han acompanyat representants de Càritas Catalunya i Càritas Barcelona i de l'Ordre Hospitalari de Sant Joan de Déu, en tant que entitats d'aquest segon bloc que els mencionava a l'inici, que col·laboren activament amb nosaltres i amb aquesta necessària acollida de persones refugiades amb la cessió de diferents equipaments. Com deia, hem fet un repàs de les reunions i de la tasca realitzada des dels grups de treball. Valorem molt positivament aquest treball en xarxa. Des de la Generalitat sempre hem volgut treballar al costat de la resta d'administracions del país i de les entitats socials i de diferents institucions. S'ha valorat la necessitat de donar més visibilitat a aquest concepte de l'exili, tenint en compte que som un país que té un deute moral amb ell, ja que Catalunya ha patit històricament un exili del tot transversal que ha afectat a moltes capes i a moltes persones al llarg de la nostra història, i en la necessitat de garantia dels drets humans a totes les persones. Una segona idea sobre la que hem reflexionat és que més enllà
de la crisi humanitària que està comportant tota aquesta tasca de preparació, de recepció, acollida, reassentament de persones refugiades. Hi ha moltes persones refugiades a casa nostra que hem de continuar treballant també en xarxa des del suport de tot tipus a les entitats per tal que puguin continuar treballant amb elles, amb la seva dignitat, amb els seus drets, amb la seva ocupabilitat, en definitiva, a la seva plena integració a la nostra societat. Hem parlat d'allò més local, per tant, però que és imprescindible. Són persones que formen part ja del nostre dia a dia i de la nostra societat, però sense oblidar allò més global, i són aquests 60 milions de persones que arreu del món estan en situació de desplaçats. Pensem que si això fos un país tindria una magnitud extraordinària i, per tant, que també cal que puguem fer arribar la nostra veu des de Catalunya de la necessitat d'incidir en les causes dels conflictes, de les guerres, de les situacions que provoquen aquests desplaçaments forçosos i totes aquelles persones que es veuen obligades, elles i les seves famílies, de fugir de l'horror d'aquestes circumstàncies. Tornant a allò més local, hem repassat també i hem valorat que Catalunya disposa des de fa 2 anys d'un pla de protecció internacional, precisament per voler mostrar quina és la voluntat de Catalunya en relació a aquestes matèries, sent conscients i sent respectuosos amb la distribució competencial, però també amb la clara voluntat de poder assumir aquest treball i aquesta protecció a les persones sol·licitants d'asil i de refugi. Som conscients que cal desplegar activament aquest pla de protecció internacional. Les circumstàncies i les restriccions pressupostàries han fet que això no hagi estat possible a la velocitat que tots haguéssim volgut. Quan dic tots vull dir les entitats, però també la pròpia administració de la Generalitat, i en aquest cas el compromís és de continuar treballant per poder desplegar els diferents aspectes, els diferents eixos i actuacions que comporta aquest pla d'actuació internacional. Hem valorat també i ens hem compromès a traslladar novament a l'Estat espanyol la necessitat d'ampliar els punts d'informació i de sol·licituds d'asil, tenint en compte que una vegada més les entitats constaten, i ho coneixem també de primera mà, que aquestes oficines, aquests punts es troben totalment col·lapsats i, per tant, les persones sol·licitants d'asil han de passar per un viacrucis en el temps excessivament llarg. Aquestes són demandes que hem traslladat al propi Ministeri, ho hem fet el director general d'Immigració i jo mateixa en els darrers temps i també històricament, però que ara cobra una especial urgència i que, per tant, ens hem compromès a fer-ho arribar novament, la demanda d'aquesta agilització dels tràmits i ampliació tant dels recursos econòmics com personals i materials. La conclusió seria que estem preparats, que Catalunya està preparada per l'acollida de persones refugiades. Desconeixem el nombre i desconeixem el moment exacte en què aquestes persones arribaran i en aquest sentit, i també a petició de les entitats, fem una crida a la paciència i a la calma. Aquestes persones arribaran, però arribaran de manera lenta, de manera progressiva. Hi ha moltes dificultats també en els llocs d'origen, en som molt conscients i és necessari que els estats europeus també facin una reflexió al respecte i que es puguin activar i intensificar totes les tasques des de la sortida dels països afectats per aquesta crisi humanitària, com també de donar el màxim suport a totes aquelles persones que estan en trànsit, i en aquest sentit també hem volgut conèixer de primera mà quina és l'opinió, quin és el capteniment de totes aquestes entitats en relació a les persones que estan fugint i que estan en trànsit. Aquí també hi ha el compromís del govern, com hem estat fent en les darreres setmanes, de donar el màxim suport des d'una perspectiva econòmica, en aquest cas a les entitats que hi treballen. En aquest sentit hi ha una sèrie de projectes de cooperació internacional que s'han pogut formalitzar amb diferents entitats que treballen precisament en els països fronterers, en els països en trànsit i en els països d'origen d'aquests conflictes. Hi ha una tasca absolutament transversal que implica des de la sortida fins a l'arribada d'aquestes persones aquí, i és el que també avui, amb la presència de diferents representants de la Generalitat, dels diferents departaments, hem volgut mostrar que hi ha aquesta col·laboració i aquesta prioritat que ho és per tots nosaltres, pels diferents departaments.
I a partir d'aquí hem analitzat qüestions, podríem dir, més concretes sobre la necessitat també, i més en els moments que vivim i impactats com estem per la massacre que ha succeït a París, d'incidir en la difusió, d'incidir en la sensibilització dels drets humans a casa nostra, i això implica el conjunt de la societat i el conjunt de les entitats ens ho demanen i estan disposades a col·laborar per tal de fer més visible i més necessària la idea de la defensa dels drets humans, de la llibertat de les persones i del treball al màxim d'unitari respecte a totes aquelles persones que puguin fugir d'uns determinats botxins, com és el cas de les persones que fugen de l'horror, de la guerra, de la persecució política i que en algun moment o altre arribaran als diferents estats europeus i per tant també arribaran a casa nostra. Aquesta és la conclusió, la valoració d'aquesta trobada en la que en definitiva hem volgut conèixer i el president ha volgut conèixer de primera mà la tasca que s'està fent in situ, la tasca preparatòria que estem realitzant i també les informacions que les entitats han pogut compartir amb nosaltres sobre les zones de conflicte. Una trobada que s'emmarca dins el treball constant, en aquest cas quinzenal, que des del comitè operatiu d'acollida s'està realitzant, sigui en el marc del comitè més ampli, sigui en els 6 grups de treball. A partir d'aquí molt poquet ja seran 6, serà amb aquest 6è que els esmentava, relacionat amb la infància i en el qual estem treballant en diferents àmbits i diferents extrems. Si volen alguna pregunta o algun aclariment o alguna concreció, també el senyor Miret i el senyor Bosch podrien atendre'ls si ho consideren oportú. Gràcies. Bon dia. Jo voldria saber què és el que impedeix o el que ha impedit que aquesta gent hagi arribat a Catalunya. I després, quan parlem de estem preparats, si no sabem ni la quantitat ni quan arribaran, si podem concretar una mica què és el que es trobaran, què és el que realment tenim a punt per oferir-los i si els fets de París canvien d'alguna manera la preparació que teníeu pensada. Començo, si de cas, per la darrera de les preguntes. Els atemptats terroristes de París no alteren cap de les previsions de preparació i de coordinació que estem fent a Catalunya, com no sigui que ens convencen encara més i millor de la necessitat de treballar en xarxa i de fer pinya per acollir i per ajudar aquelles persones que estan vivint pràcticament un París diari, i la necessitat també de diferenciar molt clarament i de ser molt contundents amb qualsevol missatge que vulgui ni tan sols insinuar qualsevol similitud entre el que impliquen els conceptes terrorista criminal i refugiats, que són persones com les que estem aquí, que malauradament han de fugir, com deia abans, de l'horror de la guerra. Tenim molt poca informació, això ho hem reconegut des d'un primer moment. L'hem demanada, n'hem obtingut alguna. Hem dit, sobretot a l'inici d'aquest període, d'aquests darrers mesos, i l'hem demanat a nivell del govern de l'Estat espanyol, més informació per poder acotar una mica millor quina havia de ser la nostra preparació. Arribem a la conclusió, i ho dic molt sincerament, que el govern espanyol tampoc la té tota, aquesta informació. Per tant, que desconeixem a data d'avui calendari d'arribada d'aquestes persones i la xifra també de persones que arribarà. Però el més important, ja sé que no li responc exactament el que vostè pregunta, però el més important és que estem preparats per acollir un determinat nombre de persones que nosaltres orientativament hem valorat en moltes ocasions com 2.000, 3.000, 5.000 persones. Ho diem per la capacitat que té el nostre sistema d'acollida, els equipaments i també per la capacitat no de l'administració sola, sinó del conjunt d'entitats que treballen al respecte. També una mica per desmitificar la qüestió de les xifres. A Catalunya l'any 2014 hi van arribar i s'hi van empadronar 117.000 persones estrangeres. Això ens dona una idea de la magnitud. Però ens agradaria defugir de xifres concretes, en primer lloc perquè no les coneixem, no les tenim, com tampoc el calendari. Se'ns explica, sabem que hi ha dificultats, són òbvies, són visibles en els països d'origen de conflicte perquè es produeixi aquesta sortida
ens consta que s'estan fent esforços per tal que això es pugui accelerar, però és difícil. Les persones que arriben per aquesta via, com a persones refugiades, surten amb un determinat, si m'ho permet dir així, cribatge des dels països d'origen. Això requereix un temps. Si mirem a Europa, les persones que estan arribant, les xifres són també baixes, no cal dir a nivell de l'estat espanyol. Però després hi ha un aspecte que creiem també important destacar i que ens ho sentiran dir i insistir en les properes setmanes i mesos, que és la necessitat de preservar la confidencialitat d'aquestes persones. Per tant, difícilment parlarem de dates concretes, de xifres concretes d'arribada d'aquestes persones. Aquesta és una demanda que se'ns fa arribar, que se'ns ha fet arribar també avui per part de les entitats i que n'estem parlant, ja n'hem parlat i compartim absolutament. Per tant, orientativament podem saber que en els propers mesos arribaran persones, necessàriament amb tota la transparència això ho anirem explicant i sent un treball en xarxa com és amb el conjunt d'administracions, no cal dir ajuntaments del nostre país, consells comarcals, les 4 diputacions i el conjunt d'entitats que hi estan implicades, d'això se'n parlarà i se'n parlarà perquè també necessitem el concurs, la col·laboració, l'absoluta implicació de la ciutadania, que la tenim. Hi ha una onada de solidaritat enorme que valora tothom molt positivament i que haurem de canalitzar també en funció d'aquesta arribada, del nombre, del moment, de la tipologia de persones, de famílies, etc. Per tant, en parlarem, ho explicarem, serem tot el transparents que calguin, però això ho haurem d'equilibrar i ho haurem d'acompanyar insisteixo, el necessari respecte a la confidencialitat, a la privacitat i a la seguretat de totes aquestes persones. Sí, ha parlat de contundència davant de qualsevol relació entre terrorista i refugiat. No sé si arran dels atemptats han notat precisament un increment d'aquest tema, si han notat que això està passant. I l'altra pregunta, si la reunió d'avui d'alguna manera també ha servit per posar ordre a tota aquesta onada de solidaritat que comentava la setmana passada, per exemple, a la Universitat de Barcelona anunciava d'alguna manera que tenia preparades uns pisos, deia que allà hi anirien els primers refugiats, una cosa que sembla ser que al final no és ben bé així. Estan sortint moltes informacions confuses, diferents entre si, entre les entitats, entre les administracions. S'està coordinant bé tot plegat? Això ha servit per canalitzar-ho tot? Aquesta és la voluntat, coordinar i coordinar bé, i crec sincerament que s'està fent així. Són tantes les ganes de col·laborar, són tantes les persones, les entitats, les institucions que volen fer-ho, que són aquestes ganes les que a vegades provoquen que pugui semblar, a través d'alguns oferiments que són absolutament legítims i que agraïm molt, que no hi hagi aquesta coordinació. La coordinació hi és. La mostra són els diferents grups de treball on de manera molt concreta, molt singular, s'estan tractant els diferents eixos d'aquest moviment i d'aquesta operació d'acollida. I la voluntat de tothom és que aquesta coordinació hi sigui. De fet, es reconeix que hi ha una bona coordinació i això no és una flor cap al govern, no és una floreta cap al govern, sinó que hi ha una bona coordinació entre tots. I quan dic entre tots dic absolutament tothom. Incloc a les universitats, incloc a institucions privades que també se'ns adrecen per col·laborar, mitjans de comunicació, per descomptat tots els ajuntaments, des del més gran de Catalunya fins al més petit, i el conjunt d'entitats socials. La coordinació hi és, són moltes les tecles a tocar i és molta l'onada de solidaritat. Per això demanem una mica de paciència, perquè hi ha una gran efervescència sobre aquest tema, sobretot durant les primeres setmanes, i aquesta serà una qüestió que haurem de tractar al llarg de molt de temps. No s'esgotarà amb una primera arribada d'un grup de persones, n'hi hauran més, i no s'esgotarà quan aquestes persones hagin arribat i les haguem acollit. Posteriorment s'han d'integrar i els hi hem d'oferir l'accés a totes les xarxes normalitzades de salut, d'educació, des de la perspectiva dels serveis socials, també des de l'àmbit de l'ocupació. Per això la delimitació, diguem-ne, dels diferents grups de treball, i això requerirà d'un acompanyament que no s'esgota en uns dies i que no s'esgota només amb una aportació econòmica, que és molt ben rebuda, o amb una aportació de material, que és molt ben rebut,
sinó que haurem de trobar, i els trobarem, n'estic convençuda, mecanismes de col·laboració més llargs i més estables. Ja se n'ha parlat en algun moment, no dic res de nou, acompanyament a les famílies, parelles lingüístiques per també aconseguir la seva integració amb les dues llengües oficials del nostre país, per exemple. Jo insisteixo en que la voluntat de coordinació hi és tota i està donant els seus fruits, i els fruits es venen donats també per la concreció i pels productes, per dir-ho així, dels diferents grups de treball que ja estan en marxa, on totes elles i en el seu conjunt més de 70 entitats, administracions a banda i tots els departaments de la Generalitat hi estem també incorporats i plenament compromesos. Consellera, fa unes setmanes un contingent de 11 refugiats va arribar a l'estat espanyol i, si no estic malament, un petit grup va anar al País Basc. No sé si hi ha alguna explicació per què Catalunya no ha estat tinguda en compte en aquest repartiment. La veritat és que això estem ben convençuts que obeeix a l'especificitat, les necessitats concretes d'aquest grup de persones. En el conjunt de l'Estat les entitats treballen en diferents àmbits territorials, s'ha posat a disposició els diferents operatius existents i per tant no hi veiem ni volem veure absolutament cap situació d'aquestes que vostè comenta, i estem convençuts que Catalunya com a país d'acollida, que ja ha desenvolupat programes molt potents amb anteriors diferents però també anteriors onades migratòries i de suport humanitari d'aquestes característiques, tindrà també el seu paper. No es tracta de ser els primers i no es tracta de ser els millors, es tracta de fer la feina ben feta, d'estar coordinats, d'estar preparats i de posar-ho a disposició. Finalment són les entitats, pensem que són les entitats les que recepcionen tant el suport econòmic del govern de l'Estat com de fons europeus, com l'encàrrec de donar suport i de fer l'acollida d'aquestes persones. I les entitats, algunes d'elles, treballen en el conjunt de l'Estat. Poso l'exemple de Creu Roja, no és una entitat estrictament catalana, també n'hi ha alguna que sí, però per tant l'important no és ser els primers, sinó posar a disposició tots els operatius, tota la capacitat que té el nostre país, i a partir d'aquí no només estar preparats, sinó quan arribin aquestes persones, que estem convençuts que arribaran, a fer la millor acollida i posteriorment la millor integració possible. Sí, me gustaría si nos pudiese confirmar si esta mañana ha participado en una reunión en el Parlamento con la CUP, cómo están las negociaciones con esa tensión que hay, y a cuenta también que esta tarde se reúne la ejecutiva d'Esquerra. Jo ho lamento, però aquesta convocatòria era estrictament per fer una valoració com a govern de la reunió que hem mantingut aquest matí amb les entitats. Vostè em disculparà perquè acostumo a atendre totes les preguntes, però en aquest cas em disculparà que només em centraré en les qüestions relacionades amb la reunió. Estem parlant d'una associació d'idees que afortunadament i raonablement és molt, molt, molt minoritària, però no podem evitar ser conscients que hi ha hagut determinats plantejaments, determinats missatges difosos a les xarxes on es fa un cert paral·lelisme en relació a aquestes dues figures, alguna notícia no confirmada que ha aparegut en algun mitjà de comunicació, etc. I ho hem de separar perfectament, perquè terroristes criminals són els que en nom de res, tampoc de cap religió, decideixen valorar tan poc la vida de persones innocents, de la societat civil en el país que sigui. Refugiats i refugiades són persones que fugen, malauradament han de sortir corrents dels seus països d'orígens perquè es veuen amenaçats amb la seva vida, amb la seva integritat física, amb la seva llibertat, en definitiva. No podem vincular i no podem alterar absolutament res de la nostra planificació i de la nostra preparació sobre l'acollida de les persones refugiades, i hem de separar molt bé el que representa la lluita, que és de tots, contra el terrorisme i la necessària coordinació que ha d'existir en aquesta matèria, que també traspassa fronteres, de la mateixa manera que aquesta política de suport a les persones refugiades també sobrepassa fronteres.
Si no hi ha més preguntes... Sí, i tant. I tant, i tant. Si podíem recollir en castellà la idea aquesta de que encara Catalunya està preparada, que no teniu informació, la petició que li feu al govern espanyol d'aclariment i el paral·lelisme aquest de refugiat terrorista. Muy bien. La reunión celebrada esta mañana con las entidades directamente responsables de la acogida de las personas refugiadas y también con entidades sociales que colaboran con el ofrecimiento de equipamientos y el Gobierno de la Generalitat se enmarca en el trabajo que estamos realizando desde hace unos meses de manera coordinada con el conjunto de administraciones de Cataluña y también de entidades sociales para prepararnos lo mejor posible y lo antes posible para la llegada de estas personas refugiadas. Consideramos que estamos preparados desde una perspectiva operativa, también por la experiencia que tiene Cataluña en la acogida de personas que provienen de otros países, también por la experiencia de otras crisis extraordinarias humanitarias que han sucedido hace algunas décadas, pero sobre todo por el compromiso de administraciones, entidades y sociedad civil. En este sentido, hemos creado un comité operativo de acogida que dispone de 6 grupos de trabajo o operativos relacionados con diferentes materias que consideramos indispensables tratar. Primero, sobre la educación para el desarrollo, pedagogía y sensibilización. Un segundo, sobre el inventario de recursos públicos y privados existentes para esta acogida y posterior integración. Un grupo específicamente de acogida, uno sobre salud, un quinto sobre ocupación y ocupabilidad y un último grupo que se constituirá en los próximos días específico sobre la infancia. A partir de aquí se han puesto también de manifiesto en la reunión la necesidad de insistir al Estado, al Gobierno del Estado, sobre la necesidad de reforzar los recursos personales y económicos relacionados con los puntos de información y de solicitud de asilo. Las oficinas están colapsadas y, por lo tanto, las personas solicitantes de asilo sufren un periplo muy largo, excesivamente largo, para finalmente obtener esta condición de persona asilada. Tenemos la información que tenemos, que no es exacta, que no es definitiva, ni sobre el número de personas ni sobre el momento en que llegarán ni a España ni a Cataluña. Este es un tema que seguro que extraña un poco, pero al que nosotros ya nos hemos acostumbrado también un poco. En diferentes ocasiones hemos pedido al Ministerio de Trabajo mayor concreción y mayor información, y creemos que tampoco el Gobierno la tiene toda esta información. Están llegando estas personas a diferentes países europeos, también a España, a cuentagotas, de manera muy lenta, pero entendemos que eso no debe ser un obstáculo para continuar trabajando desde aquí en esta coordinación con el conjunto de entidades y administraciones. También desde una perspectiva de apoyo a las entidades que están trabajando en los países de origen, de conflicto y en los países de tránsito. Y en este sentido existen proyectos desde el Gobierno de la Generalitat en materia de cooperación que precisamente tiene por objetivo dar este apoyo a las diferentes entidades que trabajan sobre el terreno. También la voluntad de reforzar un plan de protección internacional que está aprobado por el Gobierno de Cataluña desde hace 2 años y que tiene esta voluntad de trabajar en esta materia, siendo conscientes de la distribución competencial existente en el Estado, pero que no obsta que desde Cataluña podamos también poner nuestro grano de arena y ayudar a las entidades y a las administraciones locales en todos los dispositivos de acogida y de integración. Finalmente, mensaje necesario que queremos destacar: difusión, defensa de los derechos humanos, de la libertad y luchar contra cualquier insinuación o paralelismo que se pudiera hacer entre los dramáticos hechos sucedidos en París, por lo tanto, entre el terrorismo criminal y las personas refugiadas. Lo primero es terrorismo que solo quiere el mal por el mal, independientemente de las religiones.
Las personas refugiadas sufren una guerra, sufren un conflicto, sufren en sus propias carnes el dolor, en muchos casos la muerte, desgraciadamente, y es a este colectivo de personas, desde Cataluña, desde el Estado y lógicamente desde Europa, a partir de los valores europeos más intrínsecos, que debemos apoyar, que debemos defender, acoger, y este es el objetivo también del trabajo que estamos desarrollando y que hoy hemos querido compartir con las entidades, con el presidente de la Generalitat, pero que tiene un trabajo diario constante a partir de las reuniones y del trabajo que están realizando estos, hasta ahora 5, a partir de ahora 6, grupos de trabajo que componen el comitè operatiu. I moltes gràcies, i els hauria de deixar perquè se'ns ha fet una miqueta tard. Moltes gràcies.